Amics, amigues, moltes gràcies per la vostra assistència i moltes gràcies a Esquerra Republicana de Catalunya, que m'ha premiat amb aquesta distinció, que he acceptat, ho haig de dir, perquè em van dir la manera en què ho havien escollit, que era lliurement per part dels militants d'Esquerra. Jo voldria dir-vos simplement que aquí teniu davant una persona que fa 50 anys era independentista. Això era molt estrany en el món que jo em movia. Fins i tot s'havia dit, vas massa pel País Basc, xerres massa amb l'Arzayus, etc. Ara sabeu que és normal ser independentista i fins i tot som la majoria, però hem passat moments difícils. En aquests 50 anys he participat en l'estructura de país, amb allò que jo sempre havia pensat de que el gran dèficit que teníem i seguim tenint és que la nostra manca en molts aspectes de sentit d'estat. No es pot construir una nació sense tenir sentit d'estat. Aquesta és la nostra gran dificultat. Per això, en un moment determinat, vaig participar activíssimament a l'Assemblea de Catalunya. Allà vaig aprendre moltes coses. De Josep Benet, d'Antoni Gutiérrez Díaz, dels dirigents de comissions obreres, de l'amic Obiols, Raimon Obiols, de tota aquesta gent, i vaig entendre la necessitat de que el país tingués que caminar junts, i sobretot d'una cosa que ha dit el company de Someter, que és, jo crec, gran èxit de l'Assemblea de Catalunya, que haguéssim pogut tenir molts problemes, que és Catalunya, un sol poble. Jo vull recordar aquí una persona, Cipriano García, un dels grans dirigents de comissions obreres a la clandestinitat, que va morir penjant una pancarta que defensava Catalunya i les seves llibertats. Vam anar a la presó, però units n'hem estat lluitant fermament perquè aquest país. Després va arribar, doncs, d'alguna manera, el gran engany de la transició, però que és que tots som culpables en aquell moment. Les dificultats, el remor de sables, tota una sèrie de problemes que ens va permetre un pacte que teníem la idea i la il·lusió que fos un pacte per uns moments històrics, però hi ha alguns que s'han pensat que és un pacte etern. Després vaig continuar al costat d'una persona que avui costa molt de parlar d'ell, que és de Jordi Pujol, i jo d'aquells moments i d'aquella feina me'n sento orgullós. Tot i que no pugui coincidir, perquè com saben vostès, els que han llegit, alguns que m'han parlat avui del meu llibre, jo vaig ser expulsat perquè fa 30 anys vaig denunciar la corrupció. No havia ningú dit això, però en tot tinc un gran respecte, perquè em pregunto què seria de Catalunya sense la feina feta durant 23 anys, sense l'escola, sense les estructures de país que anem construint, sense TV3 i la corporació, sense els Mossos d'Esquadra i tantes altres estructures. Hem pagat un preu molt alt per això de no ser capaços d'afrontar la realitat de la financiació dels partits polítics i d'alguns miserables. Però què hem seguit fent? Hem seguit construint moltes coses. Els Mossos, hem seguit construint estructures, hem seguit construint la idea d'aquesta Catalunya d'unitat, encara que ja era el moment dels partits polítics. I després ve una altra cosa, perquè no m'allargaré massa amb la meva història, són 50 anys, però faré un salt. Faré un salt per dir aquella il·lusió d'una cosa que no ha sortit en el meu currículum, que és possiblement el que més orgullós me'n sento en els últims temps, que és haver sigut aquells 3 personatges que mai s'ho haguessin imaginat, Pere Pugès, Miquel Strubel i, en aquest cas, jo mateix, que vist la situació en què es trobava Catalunya, vist que ja havien fet la qüestió de les consultes a Catalunya, que havíem avançat tant, i que els partits polítics, deixem-ho dir amb sinceritat, es movien però es movien poc, i que hi havia un gran desengany en el país, en molts aspectes, calia allò no deixar-ho morir. I a partir d'aquí va sorgir aquella idea de crear, no era el primer dia que anem a dir el nom, l'Assemblea Nacional Catalana. I l'Assemblea Nacional Catalana no va ser el mèrit d'aquelles 3 persones que es reunien durant un any i mig soles, i després s'hi va afegir la Carme i alguns altres més,
doncs si no té el gran mèrit d'haver fet una cosa, d'haver connectat amb la gent, d'haver connectat amb tots vosaltres, amb tota aquella gent, aquella bona gent independentista i nacionalista del país, que per sobre fins i tot que potser portaven alguns d'ells un carnet a la butxaca, tenien ganes de remoure això. I no va ser, com ens diuen en algunes trobades, algunes coses, vosaltres no van tirar endavant, no. Nosaltres el que anem potser tenir l'únic mèrit, que és de recollir en un moment determinat, un moment i una història i una gent que va seguir. I després no cal que us expliqui aquests 4 últims anys a les quals aquelles persones que portem tants i tants anys lluitant, doncs mai a la vida ens haguéssim imaginat avançar tant. Per la qual res de desànim, com pugui haver amb alguna gent. Hem avançat més que mai, més del que havia somiat el Josep Benet, més del que havia somiat, i encara hi és, en Jordi Carbonell. Espero i crec que molts altres dirigents del país, el mateix que en Heribert Barrera, jo crec que estaria orgullós de tot el que s'ha fet fins ara. I també vull rendir un homenatge a una persona que a vegades persones del món d'Esquerra Republicana que a vegades no són prou unànims per reconèixer el paper fet per Àngel Colom i sobretot el paper ideològic fet per Josep Lluís Carod Rovira. I la pau, la tranquil·litat, la nova estructura d'aquest partit portat per en Junqueras i per la Marta. Jo crec que això és un gran canvi en el món d'Esquerra i després també una gran renovació en el món de Convergència, aquell partit que també vaig participar en el seu moment a construir-lo, però que avui configura amb dificultats, amb problemes, perquè és una amalgama política, però nous dirigents. Quan jo l'altre dia vaig veure que en el Parlament de Catalunya sortia en Romeva, la Marta i l'amic Josep Rull, em vaig emocionar. No sóc fàcil que m'emocioni, però aquest pas que anem donant l'altre dia, heu de ser conscients que és el pas més important des d'un punt de vista jurídic-polític dels últims 300 anys, i no estic exagerant, sinó que me'n diguin algun altre. Per això han reaccionat i per això s'estan reunint com s'estan reunint. Nosaltres ara ens toca una cosa i amb això acabaré. Ens toca ferms, ens toca ni un pas endarrere, negociar el que calgui, però ni un pas enrere. I a més, sense por, sense por. No poden fer el que els faria molta il·lusió de fer. No hi ha cabra baixant per la diagonàlia. Si cas la cabra baixarà pel ciberespai. Ens faran una sèrie de coses, faran tot el que ja estan fent, exhibicions del paquet dels cossos i forces de seguretat de l'Estat, del bíceps de l'Estat. Això sí que ho faran. Però nosaltres amb això hi hem d'oposar fermesa, tranquil·litat, ordre democràtic, pacífics, i a més hem de ser conscients d'una cosa que és molt important. Tinguem sentit d'estat, perquè si hi ha una cosa que jo admiro dels espanyols és el sentit d'estat que tenen. Com podem lluitar contra un estat que existeix, contra les seves estructures, si nosaltres no tenim sentit d'estat? Construïm ja unes estructures d'estat, posem-nos a treballar i no tinguem por, que no passa res. I si hem d'anar a la presó una altra vegada, ara la gran sort que tindrem és que hi ha aigua calenta, hi ha aigua freda, que està ben muntat, que tenim televisió en color, que no en tenim